Jo crec que és una font d'estímul no? I de veure altres activitats no? I sortir una mica de la seva rutina i veure també els pacients en les seves activitats en el dia a dia i això fa doncs, que puguem estimular diferents àrees i sobretot que puguem, o que ells puguin participar en activitats no? Diferents de tancats dintre en un centre, no? L'activitat a fora del centre, la relació amb els diferents pacients, la relació amb els professionals, la relació amb aquestes activitats no? Culturals que també els hi obren doncs, diferents opcions de poder fer millor les teràpies que tenim actualment. Una manera de veure gràficament, si més de prop això, com es fa és... Aprofitarem una miqueta que tenim el centre de dia de malalties neurodegeneratives, en què realment hi ha pacients de moltes malalties neurològiques, no? Entre elles doncs, la malaltia d'Alzheimer o malaltia de Parkinson, entre moltes altres, i aprofitarem aquest recurs doncs, per poder fer activitats d'estimulació cognitiva doncs, i una mica també de lleure doncs, en aquests pacients. Estudis com a tal no hi ha. El que sí que tenim és la percepció i l'experiència i el que ens expliquen els pacients, no? Realment que són activitats que els són molt, molt productives, dels pacients i els familiars. No? Realment no ho tenim com a estudi científic, és una cosa que ens hem de plantejar en el futur. El que passa és que no és gens senzill poder fer estudis amb metodologia rigorosa i científica en aquest tipus d'activitats, és bastant complex, però sí que tenim, i una cosa que per nosaltres té molt valor, és l'opinió dels propis pacients i dels seus familiars, no? Que són activitats que milloren molt doncs, el seu estat anímic i tot el seu aspecte cognitiu i la seva doncs, capacitat en el dia a dia, que en el fons és el que busquem en aquestes teràpies.